Bones, què tal? Continuem amb el curs de Flabiol i en aquest cas ens havíem quedat amb la mà esquerra que agafàvem el Flabiol, havíem ensenyat com respiràvem i com dirigíem l'aire cap a l'instrument i ara el que us ensenyaré una mica és la digitació que té. Val? Per fer-ho, a veure si em poso aquí de costat, crec que us anirà prou bé. La cosa és agafar-ho amb la mà dolenta, hem quedat, en el meu cas, la mà esquerra, val? Me'l recolzo en el llavi, així, val? Queda recolzat així, i després les mans queden de la següent manera. Val? Veieu que el flabiol té 1, 2, 3, 4, 5 i 6 forats, dels quals n'haurem de deixar 3 a l'aire. Aquests es poden tocar amb dos mans, però com aquesta mà estarà amb el tamborí, no acostumarà a passar. Val? Sempre tocarem així. Pot ser que en algun moment puntual deixem de tocar el tamborino, sobretot si són diversos, i algú pugui tocar aquests d'aquí, però no és el normal. Val? Llavors, posem els 3 dits, a sota hi ha 2 forats i un a dalt. Doncs el de dalt va el dit gruixut, el dit gordo, vale? I en aquest d'aquí hi va el petit. Així. No sé si es pot veure bé. Val? Aquesta és la idea. Llavors, aquí darrere hi ha gent que l'agafa més així, hi ha gent que el tava més... Bueno, els dits al principi pot ser que us costin una mica de posar. Sobretot, el que a mi em va costar més de posar al principi i de tapar va ser el d'aquí darrere, val? El petit. Hi ha gent que el fica més endins, hi ha gent que el fica més enfora. Jo al final els dits es van amoldant, o sigui, cadascú té una mà diferent, hi ha flabiols que són diferents, hi ha alguns més grans, alguns més petits. La mà s'acaba emmotllant a l'instrument, per tant no patiu. L'única, al principi, sí que és una mica complicat, val? De fer-lo sonar, sobretot la part d'aquí darrere. Vale? Llavors, el flabiol es pot tocar, o es pot dir, amb natural, veieu, us puc dir les notes amb natural, o amb transpositor. Hi ha molta gent que treballa amb transpositor. Jo treballo amb dir-vos les notes al natural. Per què? Perquè després, si voleu tocar amb algun altre instrument, no haureu d'estar pensant, vale, si jo faig això que és un sol, sona... no, vale? O sigui, això és un do, aquí a la Conchinchina, vale? Un do a 4/40. Sí? Llavors, si tapem tot amb la mà així, estem fent un la. Si aixequem aquest d'aquí, l'aixequem, estem fent un si bemol. I doncs la pregunta del milió. I com es fa el si natural? El si natural s'aixeca així. Jo normalment de pujada el faig així i de baixada faig com amb la gralla, faig la forquilla així. Val? Jo acostumo a fer així de baixada, do, si natural, si bemol, de pujada faig la, si bemol, i aixeco la meitat del forat i faig el si. Val? El faig així. Però si no, el faig amb la forquilla. També podeu fer la baixada i a la baixada fer-ho així, que és més senzill. Jo perquè vaig aprendre primer gralla, llavors després em vaig acostumar a fer la forquilla així, però no passa res. Després, do, vale? Aquestes són de les notes més importants que trobareu
moltes peces. Do, re, mi, i el bemol, val? Però mi, fa, sol, la, si bemol i do. Llavors, a partir del la, a partir d'aquest d'aquí, destapem mig foradet. Destapo mig forat. I de moment, fins a do. Val? Bueno, de moment. De moment us ensenyo això al curs bàsic. Hi ha més notes, es poden fer bemols, sostinguts, es pot fer, per exemple... Però tot això ja us ho ensenyaré. Vale? De moment quedeu-vos que de la anem fins al do octava, val? Fins aquí. Vale? S'entén? Doncs passa el vídeo.